Aquesta temporada a la Mosca TV, cada dia a partir de les 9 del vespre, el dilluns Mostra Cine Indígena, Crònica Xitxeres, Cabanyal Z i Uhuru Televisió. El dimarts, Rojo i Negro TV, Musultan, Finiquito, el concert mini directe i la Zurda TV. El dimecres, Barcelona Creative Commons, de Plantes va la vida, les Bissing Sisters i l'Espai Documental. El dijous, Festival de Cine Anarquista, Muntanya, Llibertat i Taula Rodona. I el divendres, Voices, la pel·lícula i el concert en directe. I cada dia es repeteix la emissió fins les 9 del vespre del dia següent, així com també els caps de setmana. I cada dia, al migdia i al vespre, el recull de notícies per estar informats del que passa al carrer a la Mosca TV.